A menys de 48 hores de la vaga general, els sindicats ja tenen els motors en marxa i així ho han volgut demostrar avui de matí pels principals carrers de Palma. Amb aquesta imatge s'han trobat molts de conductors avui matí a Palma. Els sindicats Comissions Obreres, UGT i Estell han convocat una caravana de cotxes per animar els ciutadans a participar en la vaga general. Una cinquantena de vehicles han recorregut des de l'hipòdrom fins a la delegació del govern sense incidents. Creiem que amb aquesta vaga, igual que amb altres vagues generals, és una mesura que possibilita la rectificació d'aquest govern i, per tant, nosaltres estem convençuts que aquest govern haurà de rectificar aquesta reforma laboral. I en un auditori de gom a gom s'han reunit al migdia els delegats sindicals amb l'objectiu d'organitzar i prendre posicions de cara al dimecres. Les expectatives són més que optimistes. Si tanto el mundo como yo, esto será un éxito. Yo nunca me desanimo, a pesar de que he estado una racha no muy buena de salud, pero yo creo que en momentos como estos es a donde los trabajadores tenemos que demostrar que estamos organizados, que saber que vienen a por nosotros y que lo que pretende, y es curioso que lo pretenda un gobierno de izquierda pues, respaldado por el capitalismo. Els sindicats hauran duit a terme gairebé un miler d'actes, que conclouran amb la manifestació de dimecres a les 6 de l'hora baixa, que anirà des de la plaça d'Espanya fins a la plaça Major.